Pasas. La passarà per l'espasa, aquest tio. Ja la sap fer, Germans, en l'amor de Déu. No m'ho podia creure. La sèquia ja és el terme de Sallent. Després d'haver vingut aquí a parlar-vos com un pare amatent, no m'ho podia arribar a creure. Nosaltres tampoc! Per això vaig anar-hi en persona. Sí, vaig ser jo mateix qui us va aturar. Aquest és el cas que feu a les meves pregàries, a les prèdiques i als sermons? Teniu l'ànima tan corrompuda que la veritat no pot entrar per les vostres orelles. Que en sou d'orgullosos i superbs,
creieu saber les coses millor que Déu. El que el Totpoderós no us dona de bon grat, us ho freneu per la força. Heu estat avisats i persevereu en l'orgull. Heu estat advertits i és major la vostra supèrbia. Heu estat castigats i no tan sols no us penediu mostrant-vos humils, sinó que persevereu encara més en els vostres pecats. Jo prego, dejuno i faig penitència per i vosaltres m'escridasseu, em vexeu, m'avergonyiu i m'humilieu fins al punt de voler-me fer fora de la ciutat. Senyor bisbe, no s'enfadi el nostre senyor pare mossèn, que nosaltres poc hem fet res, i malalts i tolits com som, les feinades que tindríem si haguéssim de fer qualsevol cosa. I si aneu, No es tracta d'ofendre ningú, déu-vos en guard. No pot haver-hi cap mal. n'hi ha un de mal, que voleu passar per les meves terres. Nosaltres poc que ho sabem de qui són les vostres terres. Si amb prou feines podem sortir de casa per anar a la font pública. Que, per cert, no en raja ni un miserable rajolí. Els vostres pares sí que saben. I tot i així, m'han menyspreat i menys tingut sense cap consideració ni a la meva persona ni a aquell a qui represento. Doncs deixeu-me dir-vos, senyor del cel, pare omnipotent, que tant se'ns en fot de vos com de la seva dignitat. Serà així, perquè si ho voleu, en aquesta ciutat no hi entraré jo mai més, ni mai més hi entrarà la gràcia de Déu, que des d'aquest moment i en nom seu us maleeixo i us excomunico. Els vostres mai més podreu adreçar-li pregàries ni súpliques, doncs ja no us considera fills seus. Només volem aigua! Que cap sacerdot s'atreveixi a celebrar-hi actes litúrgics. Us expulso de la Santa Mare Església i us prego tant a la terra com en el cel. Els vostres ossos no rebaran sepultura en terra sagrada i les vostres ànimes aniran de cap a l'infern. Ego, s'acosta, Obiscopo gratia Dei et Santissima Trinitate, maledictis vos et vestras et familias vestras, quod in inferno crematur cum Judas traditore et omnibus suis, per saecula saeculorum. Amen.